Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. La pregunta que m'han fet avui és: quins avantatges de debò, reals, té la meditació? Meditar, per què? Va, a veure, d'entrada, la meditació té molts avantatges, molts beneficis, però els podem, resumir en avantatges físiques, emocionals, mentals i espirituals. Avantatges físiques. S'ha comprovat, mèdicament, que la persona que medita ben fet, sovint, habitualment, que de fet el que es recomana sempre és que sigui una estona cada dia, tots els dies, una estona cada dia, la persona que porta un temps així té una sèrie de beneficis importants físics, de salut. Té menys estrès físic, el seu cos està més descansat, el seu organisme funciona millor, fins i tot es paieix millor, es respira millor, el cor està més tranquil, batega a la seva funció correcta, la tensió sanguínia està també equilibrada. O sigui, a nivell físic és sa, bo fer-ho. Qualsevol persona que està malalta pot sortir-ne beneficiat a nivell físic de meditar sovint, cada dia. La que no està malalta, però també pot fer-ho servir per evitar caure malalta o reforçar-se de manera que si ve alguna malaltia en pugui sortir més fàcil. Físicament té moltes avantatges. I demostrades, vull dir, això no és misticisme, no, està comprovat. Està comprovat amb estudis mèdics. I no d'ara, de que fa molt de temps ja. A nivell emocional, ajuda a tranquil·litzar les emocions, de manera que puguis tenir qualsevol història emocional, sotrac emocional, i poder reaccionar de manera controlada. Tu saps que si algú t'insulta i et cabreges molt, pots prendre decisions equivocades que causin problemes a tu o a altres. Si tu estàs tranquil, el fet de meditar cada dia fa que durant el dia, no mentre estàs meditant, sinó durant el dia, estiguis més tranquil, més equilibrat emocionalment. Tens menys alt i baixos emocionals, amb la qual cosa estàs més bé i pots reaccionar millor a les circumstàncies del que vagi passant. Per tant, diguem que no és algo espectacular, perquè és algo lent, es va notant a mesura que ho vaig fent, en qüestió de mesos, però és algo que ens pot ajudar a viure millor, més feliços. A nivell mental, te dona més concentració i més bons resultats d'eficiència. Saps utilitzar més bé la ment, pensar més bé, deduir més per endavant coses que poden passar, per exemple, o què tens que fer, i a la feina pots ser molt més eficient i funcionar millor. Amb menys esforç obtenir més resultats, o simplement obtenir més resultats i més adequats. Va molt bé. Ajuda a la concentració, a l'estudi, a l'aprenentatge, a la memòria. Té molts avantatges també. I per últim, tot això és algo que serveix per qualsevol persona, tingui la filosofia o la religió que tingui, o que no en tingui. Una persona agnòstica, que no cregui en res realment, pot perfectament fer servir la meditació sense associar-ho a cap religió de cap classe, de cap mena, ni espiritualitats de cap classe, però tenir una sèrie d'avantatges a nivell físic, emocional i mental. O sigui que és útil per tothom. I el que té una aspiració superior de creença espiritual, de la que sigui, dic de la que sigui, perquè pot servir per la persona que és catòlica, per la persona que és musulmana, per la persona que és budista, per la persona que és espiritual, sense cap etiqueta més, doncs per ajudar-se a connectar amb lo superior. Segons la seva creença, serà connectar amb Déu, o connectar amb els àngels, o connectar amb la seva ànima, amb el seu jo profund, el seu interior, el seu esperit, digue-li el que vulguis. Perquè realment el fet de meditar t'ajuda a entrar en contacte amb la teva part interna. Dóna-li el nom que vulguis. I aquesta part interna és el teu veritable jo, és la que té intuïció, la que sap el que et convé de debò, que no s'equivoca tant, per tant. I és el que et connecta sempre amb la part superior més espiritual que puguis tenir. Més avantatges? Ni el Corte Inglés te les dona. Ja ho saps, si tens dubtes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.